necesitaré dos ous y que siguin frescos, dos gots i millor si són de vidre, una mica de vinagre i aigua. Colorant alimentari. Pot ser líquid, crema i pols. I dos culleres. Procés. Piquem els ous als gots. Omplim un got en aigua. Omplim l'altre got amb vinagre. Esperem 24 hores. Formuleu hipòtesis. Què creieu que passarà abans de les 24 hores? Què ha passat després de les 24 hores? Explicació científica. Per què ha fet aquesta reacció? Procés, part 2. I colorants. I remenem bé. Formuleu hipòtesis. Creieu que ha passat alguna cosa dins de l'ou? Punxeu-lo i expliqueu el que ha passat.